La gala dels Premis Gaudí 2024 ha registrat una audiència de 210.000 espectadors i una quota de pantalla del 14,8%, segons dades de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Aquesta xifra no només suposa una disminució respecte als 250.000 espectadors i la quota del 15,6% de l'any 2023, sinó que en relació a les dades dels últims 9 anys es pot observar una davallada important en l'audiència d'aquest esdeveniment cinematogràfic català. Des de l'any 2016 fins a l'actualitat, el nombre d'espectadors ha caigut un 35,7%. El pic més alt d'espectadors es va assolir l'any 2017 amb 371.000, mentre que el punt més baix ha estat aquest 2024 amb 210.000. Tanmateix, aquesta edició dels premis ha obtingut una bona quota de pantalla. L'any 2020 la gala va gaudir d'una bona recepció amb 320.000 espectadors i una quota del 14,9%, però des de llavors les xifres han anat disminuint de manera força progressiva. Tot i la baixada d'audiència, els Premis Gaudí continuen sent un referent important per al cinema català, destacant pel reconeixement a pel·lícules com Saben aquell o Creatura. Aquesta gala, doncs, reflecteix l'estat de la indústria cinematogràfica catalana i la seva capacitat per connectar amb el públic. Malgrat la disminució d'espectadors, aquesta edició ha obtingut el seu millor resultat entre els espectadors de 25 a 44 anys, amb un 22,8%, dada esperançadora que pot indicar una connexió més forta amb aquest segment de l'audiència.